És per nosaltres tot un luxe i un privilegi tenir avui les convidades que tenim aquí al sofà que m'acompanyen avui. Ni més ni menys que tenim a la Pilarín Vallès i a la Cristina Cabanyes. Bon dia a totes dues. Molt bon dia. Molt bon dia. I moltes gràcies per ser avui aquí. No cal presentacions, però així per sobre us diré que la Cristina Cabanyes, lloretenca, la coneixem tots, empresària, és presidenta de la Fundació Climent Guitart, presidenta de la cadena Guitart Hotels, és presidenta, ara m'ho explicaràs, de FIDEM, que ara ens ho explicaràs també, vull dir que no cal paraules de presentació. I, evidentment, Pilarín, torno a repetir, és un luxe tenir-te avui aquí amb nosaltres, il·lustradora, ninotaire. Jo contenta d'estar a Lloret, perquè... Ets filla adoptiva de Lloret ja gairebé, Sí, bueno, filla no, però, com se'n diu, turista d'honor o no sé. Exacte, turista d'honor. Que va ser molt bonic. La Pilarín, que té més de 1.000 llibres publicats. Sí. És una passada, Pilarín. Jo crec que molt poca gent ho pot dir, això. Tinc una carrera de 60 anys, saps? Una mica recalcitrant. Una mica recalcitrant. Però no sé fer remis i és el que més em diverteix. I ho fas molt bé, Pilarín. Quantes generacions hem gaudit dels teus dibuixos i per això avui estem encantats de tenir-te aquí, que parlarem de tots els ninots i tot allò que fas de les il·lustracions i també parlarem de lideratge en femení. Perquè a l'octubre aquí a Lloret tenim una ponència, un esdeveniment, Cosmos en femení es titula, que per donar eines de lideratge femení, i aquí tenim dues representants que hi seran. Crec que són 8 ponents i vosaltres dues formareu part d'aquestes 8 ponents. Hi haurà gent com la Paula Fernández Ochoa, la Isabel Rojas, la Pilarín i la Cristina. Què teniu pensat explicar en aquella jornada? En aquella jornada jo tinc la sort de poder compartir escenari amb la Pilarín i explicarem una mica el que portem a la maleta de la nostra vida, els aprenentatges i els errors que hem comès, i els compartirem amb l'audiència que aquell dia ens acompanyi. Una maleta literal o no? Sí. Bueno, no desvelem gaires coses, Pilarín. No fem gaire spoiler, han de venir el dia 4 d'octubre i ho veureu. També per acompanyar, que sigui una mica il·lustrat. Molt bé, més dinàmic, no? Amb la Pilarín sempre hi ha lloc de banda sonora i a banda il·lustrada. És que en aquests puestos es parla molt i es parla molt bé. Que hi hagi una cosa una mica que trenqui això, va bé. I tant. Va bé per prendre-s'ho una mica d'una altra manera. Clar, trencar una mica, no?, el ritme de parlar, doncs és més dinàmic i més divertit. Molt bé. Us han convidat com a líders femenins. 2 generacions diferents i cadascuna en el seu àmbit, però és veritat que heu marcat una generació cadascuna de lideratge en femení. Cristina, si vols comença tu, evidentment lideres la Fundació Climent Guitart, el Guitart Hotels i moltes altres fundacions, perquè és així, oi? Estàs ficada en moltes fundacions. I m'has parlat que també ets presidenta de FIDEM. Què és això de FIDEM? FIDEM és la Fundació Internacional de la Dona Emprenedora, que fa 30 anys que fem xarxa, acompanyem a dones empresàries, directives, professionals, a que es puguin unir i a fer xarxa i ajudar-se. Cada any ajudem a que es creïn 25 empreses amb emprenedores i les acompanyem amb un comitè de sàvies, que fem com un traje a mida per cada un dels projectes. I a més també donem els Premis FIDEM, que són, diria, un dels més reconeguts a nivell de Catalunya sobre lideratge femení. A part d'això, em consta també que teniu un pla d'igualtat en els hotels Guitart i que vau ser els primers a fer-ho a la província de Girona, pot ser? Sí, això a mi m'omple d'orgull, que ja ara és la tercera vegada que el renovem, i si una empresa la lidera una dona, crec que ha de donar exemple, no? I vam ser els primers a tenir un pla d'igualtat en el sector de l'hostaleria a tota la província de Girona. Jo penso que això que parles, de la igualtat en un hotel, evidentment és una qüestió moral, no?, fer-ho, però també és estratègia. Vols dir que, potser des del meu perfil com a dona, no és no sabria com dir-ho, no és un privilegi, és a dir, no és un punt a favor que en una empresa hi hagi més dones que homes o no? Bueno, jo crec que hi ha d'haver-hi l'equilibri entre tot, no?
En un hotel, a les posicions més base, normalment hi ha més dones, Sí. perquè, per exemple, cambreres de pisos o Mhm. cambreres, però el que és important també és que quan vagis pujant en l'equip directiu doncs, també hi hagi la presència de dones, que això és el que normalment no passa. Actualment a Guitar Hotels hi ha més dones que homes en l'equip directiu. I bueno, jo penso que les dones tenim aquest lideratge més que és de cuidar, no?, a les persones, i llavors això es nota amb els fets que les dones al final decideixen que succeeixin. Pilarín, parlem de tu ara. Una dona És que pionera. si parlem de la Cristina, podríem estar-hi hores i hores. I si parlem de tu també, I de Toca tu, moltes tecles. mesos. I de tu més. Intentarem resumir. No, jo comprenc que a última hora he fet una mica de feina. Tenia molta por, quan era jove, de ser d'aquestes senyores que demanen caritat, velletes, pel carrer, perquè a la vida no els hi ha donat oportunitats. Per què ho dius, això? Perquè pel fet de ser dibuixant pensaves que potser no tindries un futur. No ho veia, com que jo fos de professió dibuixant. Era estudiant de Belles Arts, al barri antic de Barcelona, i veies aquestes donetes pobres que per alt per bé havien quedat molt desvalgudes i que en un moment donat havien de demanar caritat. Sí. Jo pensava, Déu meu, si pot ser que no sigui d'aquestes. Aviat no sabem el que pot passar, però de moment hem arribat fins aquí dibuixant. I vas estudiar Belles Arts? No sé si hi havia gaires dones que estudiaven Belles Arts en aquella època. Això m'ho pregunten i he de dir que sí que n'hi havia, perquè era per ser professor de dibuix. I llavors hi havia moltes monges. Que feien Belles Arts. Sí, hi havia moltes monges i molts capellans i molts frares. I el primer dia que vam tenir una model de nu, Sí? Què va passar? callats, a darrere el tablero, callats. Però al cap de 4 dies ja tothom s'hi va acostumar i tothom xerrava com si fóssim el batxe nudista. Clar, tan tranquils. Sí. Clar, perquè el ram de la docència és cert que és molt femení. Sí. Igual que la sanitat, no? Són rams que són molt femenins i potser per això... En aquell moment, per exemple, de noies enginyeres, químiques, aquestes carreres tan tècniques, n'hi havia poques, però en aquest ram era una mica una extensió de magisteri, o una especialització en magisteri. Sí. Clar. Saps què diu la intel·ligència artificial de tu? A veure, Mira, diu, referent femenina a Catalunya, destacant per trencar barreres acadèmiques i reflectir la societat catalana des d'una mirada integradora. és bastant amable, Amable, però és cert. És bastant amable per ser artificial. Què deu voler dir tot això? Una mirada integradora, Pilarín. Bueno, integradora, m'agradaria tenir una mirada integradora, i integrar la gent de diferents procedències. Això trobo que és una cosa que ens ha tocat una mica la nostra generació. Ha arribat molta gent de fora, és bo que vinguin, I tant. però hem de mirar de fer-ho integrador perquè ells se sentin bé i també perquè no siguin uns de fora tota la vida. Exacte. En un moment. Les arrels no les perds mai, les teves arrels culturals. Però quan vas a un altre país, això els castellans ho tenen molt bé. Diu, donde vienes, haz lo que vieres, haz no? lo que vienes. Sí. És una cosa molt sensata. Llavors, integradors d'això, de diferents cultures, de diferents procedències. Però els teus dibuixos són integradors, Pilarín. M'agradaria que ho fossin. Ho són, no ho són, Cristina? Ho són. Ho som. Això una vegada la Generalitat ens va donar instruccions. Poseu algú que va amb cadira de rodes. Poseu algú que va amb crossa. Clar. Poseu algú que va amb ulleres.
poseu un pare que porta un cotxet del seu nen. I tant. I vaig pensar que tenien raó, he intentat fer-ho. Sí, perquè també són... tu dibuixes nens i nenes també trencant estereotips de gènere. Sí. També ho he vist, això, en dibuixos. Sí. És important. Sí. Això en el començament. A vegades se t'escapava posar allò. La senyora cuinant Clar. i el pare llegint el diari. No. A la pàgina d'esports. Clar. Esclar, això a vegades ho feies sense donar-te en compte. Però de mica en mica prens consciència, de les coses i penses, reflexa més la realitat que és i també la que voldríem que fos. Exacte, sí, que és diferent. I en el món de la il·lustració també hi ha hagut diferències salarials entre homes i dones? Això poder sí. Jo Ni idea. no m'hi fixava gaire, perquè estava a Vic, tenia 4 nens, i llavors tenia una feina, em semblava tan meravellós que no m'hi fixava. Però, en canvi, en quantitat d'il·lustradors, Sí, a la il·lustració catalana les dones han sigut molt importants. i tant. Tan importants com els homes o més. Ara, això dels sous, no me'n recordo, perquè en Picanyol, no sé si us recordeu, el Dota I tant. Workshop, Sí, de Cavallfort, sí. que era una persona magnífica, jo estimava molt. Em deia, és que aquesta editorial no paguen perquè els meus nens mengin un bistec. Sort que som vegetarians. I jo li deia, però tu has de poder comprar el bistec. Si ets vegetarià és un altre tema. Clar, però poder-lo comprar l'has de poder comprar. L'has de poder comprar amb el que treballes. Però Picanyol em sembla que era un home especial. Els devien veure venir, feia molt bon efecte. I com a parella, vosaltres dues, què feu? És a dir, heu fet moltes coses, heu escrit contes juntes i aneu molt sovint juntes. Sou molt amigues. Sí. I professionalment treballeu juntes. Bueno, fa molts anys ja que som amigues, Sí. cal dir la solidaritat. Ens vàrem conèixer en un dia de una verbena de Sant Joan, no? Amb un contacontes de la Fundació Joan Petit Nens en Càncer. Sí. I jo, per mi, la Pilarín era un ídol. A la meva habitació de petita hi havia un quadre de la Pilarín i em vaig posar a parlar amb ella i explica'ls, Pilarín, què va passar. Bueno, jo vaig veure una família que semblaven els de Can Julio Iglesias. Blancs, ben pentinats. I vaig pensar, vaya pijos aquí que tenim. De veritat? I després em va telefonar a l'any de maig i diu, voldríem fer dibuix, podries venir a veure a l'escenari, en el que... Vaig dir sí, perquè va semblar correcte. Diu, vine a dinar amb el teu marit. Vaig pensar, mira, que bé, anem a dinar a Lloret. I va dir, si vols et quedes a dormir. I jo ja vaig veure que allò no era com passa habitualment. Normal. Perquè la Cristina sempre dona com aquesta mà tan cordial. Jo dic que la seva principal qualitat i el fet que pertanyi a tantes fundacions ho demostra. Ella ja m'ha sentit dir, però tu potser no. T'ho dic. És que ella s'anticipa. Coneixo molta gent que són capaços d'ajudar algú quan els hi demana. Sí. Però ella s'anticipa al fet. Abans de demanar... Abans de demanar. Perquè quan demanes ja es fas desesperar. I adelantar-se a aquest demanin és una qualitat que t'ho prometo. Em sembla que no l'he vist amb cap altra persona, per més bona persona que sigui. I això ens ha unit en molts projectes, en moltes aficions en comú. Som fans del Casal. Sí, La exacte. Cristina és molt amiga seva. Anem a molts concerts, ara d'aquí pocs dies anirem a un altre. Sí, De la Luz. Amunt. També Sempre som diferents. Sempre penses, no pot ser millor. I al final encara és una mica... Et sorprèn. Bé, sabent molt amb la meva família. El meu marit, al final,
que ja estava bastant malalt, l'únic puesto que venia era coses de la Cristina, Que fort. perquè l'estimava molt. Mhm. Ella deia que ella per mi era una mare, Ah, saps? sí. Hauria de ser al revés, Sí, sí. per edat. Sí, un dia ens van fer una entrevista, Pilarín, que vaig anar de la mare de la Pilarín. Clar, quan vaig arribar, el presentador va quedar bastant sorprès. Però, bueno, per mi la Pilarín ha sigut un regal que m'ha donat la vida. Sí. I ara fa ja molts anys que fem moltes coses juntes, a vegades fem alguna gambarrada. I Que també està bé. I tant, perquè, bueno, ja ho veieu, a darrere la Pilarín hi ha una nena I tant. que s'ho passa bé fent tot el que fa i bueno, jo cada vegada que ve és un regal tenir-la a casa o quan jo vaig a casa seva, perquè compartim molts moments de la vida i molts que compartirem. I també hem Espero fet que uns sí. contes juntes. Contes, heu escrit contes. La Sí. Cristina escriu i tu dibuixes. sí, sí. N'hem fet diversos de Lloret, de temàtica de Lloret. I en teniu algun al forn. Alguns estem buscant els ingredients. És que és Exacte. un tema molt interessant el que estem preparant. Sí. I potser per això costa una mica. Però aquells de Lloret em van agradar molt, perquè també hi sortien els seus avantpassats, que eren indianos, que jo també tenia avantpassats indians. Ah, sí? Que sí, és aquest català, emprenedor i de grans horitzons, I valent. I Sí, tant, sí, sí. valent, I tant. valent. I tant. Sí. I llavors vas venir a dinar a casa la Cristina i el concepte ja et va canviar. Vas Sí. canviar el concepte quan la vas conèixer. Soc planxats i ben pentinat, però la Són gent, simpàtics. Però són simpàtics. la gent és trempada de món. Clar, molt bé. O sigui, projectes de futur, Pilarín. Què tenim d'aquí als propers mesos? Alguna cosa que ens puguis dir? Bueno, jo estic en un plan de fer murals, que n'hem de fer 100. 100 murals perquè a diferents ja, pobles. A diferents molts, pobles. fets, ara en té 9. Et dic, Ah, no, No, en tens molts de fets, però De te'n fets, vols en de fer 9. ara n'he de fer 9 bastant immediatament. Però explica que el primer el vas fer Lloret. El primer de tots el vaig fer Lloret. el de la Caleta? No, No, també No. va ser una petició, no, una bastant petició abans. meva que li vaig demanar en el parc aquàtic del Guitar Central Park i Sí. vaig dir, Ah, en un parell sí. de 27 metres, Pilarín, m'agradaria que hi hagués un dibuix teu. Clar, no farà un quadre de 27 Clar. metres. I amb un col·laborador d'ella van inventar aquest sistema dels murals, o sigui, el primer mural fet per la Pilarín d'aquests 100, n'hi ha 4 en allà, està fet en l'Hotel Guitar. I els Sí. has anat fent a diferents ciutats? Els hem anat fent, n'hem fet cap a 70 i ara en tinc 9 immediatament. I, bueno, mira, ja li hem fet fins a on arribi jo, que poder no arribaré. Però, esclar, això va ser el fer-los per la Cristina. Vàrem haver d'investigar un tema perquè poguessin estar a l'aire lliure, Clar. sense espatllar-se. Clar, un Perquè tractament. pintura normal, Clar. el sol se la menja. I llavors vam trobar aquest mètode, que és un material especial, o bé sobre la rajola. I llavors queda. Molt bé. I tu, Cristina, què ens pots explicar propers mesos? Que tens 30.000 coses, ja ho sé. Bueno, molt il·lusionada de participar als Inventors amb la Pilarín, també... Aquest mes d'octubre, el 3 d'octubre, aquí a Lloret, obert a tothom, s'ha de pagar entrada, però... Sí. Després, Després, amb les diferents fundacions que estic col·laborant, projectes amb la Fundació Guitar, que ara al mes de setembre tornen a venir nens d'Ucrània, d'Ucraïna, en venen 50 al setembre i 50 a l'octubre, sota el paraigües de Somriures per Ucrània, que fa ja des de l'inici de la guerra que estem fent. També estem començant ja a preparar el sopar de dones solidàries, serà el mes de novembre, ja a l'any 19, és fort, una cosa ja 19. I tant. La 19a. Déu-n'hi-do, sí. I, en FIDEM també preparant moltes coses, també tenim al novembre els nostres premis, també estic amb la Fundació Ajuda i Esperança, que també treballem per la solitud no desitjada. Això és el telèfon de l'Esperança, Cristina? Sí, no? Que la gent truca i... Sí, és un telèfon gratuït, que 24 hores, 7 dies a la setmana, 365 dies,
i doncs, pots trucar i compartir les teves angoixes i les teves I vivències. reps un suport, no? I reps un suport, sí. I després... Pilarín, tenies raó, no acabaríem mai. Sí, de veritat. Bueno, i això del telèfon de l'esperança em vaig enterar fa pocs dies. I sempre és una cosa que m'hi he admirat molt, perquè, esclar, en un moment de prendre una mala decisió, Sí. fer una telefonada és molt bo. I aquí tothom hi pot col·laborar, perquè tenim 400 voluntaris, tothom es pot fer voluntari del telèfon de l'esperança, s'ha de fer un curs per preparar-te per com has de respondre, no, aquestes trucades, i tothom que vulgui que miri la pàgina web de la Fundació Ajuda i Esperança, que necessitem molta ajuda perquè és la gran pandèmia d'aquest segle. I tant. Els problemes de salut mental i I la la solitud. solitud. No de Solitud. Molt bé. Abans m'anava a dir, bé, doncs posem punt i final amb aquestes dues dones empoderades i m'han dit que no us agrada gaire això de l'empoderament, que no? No, nosaltres som més d'aquest lideratge femení, no? Com una humanitat augmentada, que a mi m'agrada dir, o que liderar és cuidar, perquè això de l'empoderament vol dir que, no? Que aquí estem i tal, i jo crec que l'audiència té que ser compartit. M'endona. És una mica m'endona de gaire. I no és això. No és això. El lideratge té que ser compartit, perquè els homes també porten la seva visió, que és molt necessària, i les dones I tant. aportem la nostra. I tant. Això també ho compartim amb la Pilarín, que som més de lideratge humanista, que ens agrada dir, no? Molt bé. Posar les persones al centre i cuidar les persones i que... Sí, social, i tant. Molt bé, doncs ara Bueno, i a vegades, per exemple, això que deies dels hotels, el que s'ho mereix, sí, no importa de quin gènere sigui, I tant. que s'ho mereix va al lloc. Però penso que això hauria de passar a tot arreu. Sí. En política també. Ara s'ha de fer les llistes cremallera. Per què? Home-dona, home-dona, home-dona. No, potser hi ha 5 homes i 3 dones, o 6 dones i 2 homes. Sí, totalment. Que siguin persones vàlides. És igual. El talent no té gènere. Exacte. Sempre ho dic. Exacte, sí. Vull dir que hem millorat molt, en aquests anys. Pilarín, tu crec que ho pots dir, Hem millorat una mica i encara hem de millorar. Exacte. Hi ha societats en què hem de millorar molt, però, esclar, no pot ser... Si no ens agradava un món en què els homes manaven per sobre les dones, tampoc les dones han de manar per sobre de ningú. Evidentment. Igualtat. Sí. Sí, jo crec que sí, que hem evolucionat molt. Jo tinc emmarcat un document de la meva besàvia, que el meu besavi li donava permís per comprar-se una màquina de cosir. I el tinc emmarcat perquè, clar, quan em diuen no s'ha avançat gens, no, tampoc hi estem d'acord. Que hi ha molt camí per recórrer, Sí. hi és, però que s'ha fet molta feina i hi ha molta gent treballant per això. Per exemple, FIDEM és una fundació que treballa per això, per arribar a aquesta igualtat tan necessària i tan desitjada, perquè al final tot això també ajuda a millorar la productivitat, a millorar el resultat de les empreses, de les fundacions i de tot el món en general. Molt bé, doncs, amb dones com aquestes la societat funciona més bé. Amb dones com les que ens han visitat avui, és veritat, ho penso de veritat, funciona molt bé la societat. Sort que a la societat tenim dones com aquestes dues que ens han visitat avui, la Pilarín i la Cristina. Moltíssimes gràcies una altra vegada. Pilarín, gràcies. Ets molt amable. No, perquè de veritat per nosaltres és un plaer que estigueu aquí. A tu, Cristina, et veiem més sovint, però amb tu, Pilarín, de veritat, moltes gràcies. Ha estat un autèntic privilegi. Perfecte. I ens veiem a l'octubre a l'Olímpic, es fa? Sí, en tel olímpic, el Cosmos en femení, que tindrem la ponència de la Cristina i la Pilarín, que ens ensenyaran la seva maleta. No pregunto res. Misteriosa. No preguntem res Podem més. dir més, eh? Sí. Moltes gràcies a totes dues. A vosaltres. Molt bé.